Són, jo crec que els tres punts més importants que hem guanyat fins ara. Els nostres jugadors estan fent les coses extremadament bé, o sigui, fora de lo comú, no? En aquest grup només hi ha un equip, que és el Real Mallorca. Líder perquè el pla sempre és el mateix, sigui quin sigui el rival. Líder perquè aquesta porteria és irreductible. Líder perquè hi ha futbolistes en estat de gràcia, que el que toquen ho converteixen en gol, per la via més ràpida, amb un camí més complicat. Líder perquè mai es conforma i sempre en vol més. Líder amb feina fosca. Líder perquè porta una marxa més, o dues, o tres. Líder perquè hi ha canvi de peces i tot encaixa, i es fa encaixar. Líder perquè tard o d'hora el rival acaba doblegant el genoll. No hi ha cap equip que sigui capaç de guanyar el Mallorca. Així és l'equip que és campió d'hivern a la tardor. 39 punts de 45 possibles. Invicta. 5 gols encaixats en 15 partits. Jo crec que ha passat poques vegades. Jo crec que som els únics que ho estem fent ara mateix. El Mallorca ja és el millor equip de la història de segona B en aquest moment de la temporada, juntament amb la Cultural Leonesa de l'any passat. Cal agafar els prismàtics per veure el rival més proper a la taula. 13 punts. Són molts, no? Jo crec que sí, no sé. Jo crec que són molts, sí. El líder gaudeix i fa gaudir una afició que feia temps que no encadenava diumenges d'alegries. Vamos, Mallorca! Aquesta temporada disfrutant com a locos. Una bonada, això és el més gran del món. I part de l'estranger. A diferència de l'any passat, que eren un vagos, només esperaven la nòmina, aquests se hi deixen la pell cada diumenge. I això de futbol, ho és tot. Donde se juega es a l'último y es la liguilla de ascenso. Tota la pinta té de pujar i esperen que ho aconseguesca. Bé, el que ja és tot una tradició aquesta temporada és veure cares de felicitat a Son Bibiloni. És el que té guanyar. Avui, però, les rialles han fluït ben aviat perquè els jugadors els ha tocat córrer una bona estona. Després, això sí, han baixat un poc el ritme, sobretot els futbolistes que hi van ser titulars davant l'Elx. Lago Júnior ha estat l'únic que baixa l'entrenament. El jugador arrossega molèsties, però si no és res de nou, podrà jugar a Olot. Un partit que, per cert, podreu seguir en directe diumenge a partir de les 12 aquí, a IB3 Televisió.